i que connecta elements i serveis fonamentals, com s'ha comentat abans, com és la ciutat de la justícia, i elements turístics claus, com és tot el tema de la ciutat de les ciències, amb l'esperança que també connecten el seu dia amb Nazaret, que és un element fonamental per a nosaltres. Manifestar la nostra satisfacció, jo ho vull reiterar. Aquest govern, tant el de la Generalitat com el de l'Ajuntament, a vegades sembla que ens dediquem a desatascar coses, però és cert. Nosaltres, en el seu moment, també vinculat a la T2, desatascarem conjuntament amb la Generalitat el tema del pàrquing de la plaça de la ciutat de Bruixes, que també està vinculat en el mateix tema. Ara es desatasca concretament el tema de la línia T2, que jo vull recordar que va ser, d'alguna forma, la sol·licitud d'inversió que vam considerar fonamental des de l'Ajuntament de València. Dir que avui és un dia que per a nosaltres és molt important avançar en el tema de la mobilitat, en el tema de la connexió, és un tema clau. I efectivament nosaltres ens volem referir, per últim, a algo que nosaltres pensem que és imprescindible. Quan es fa el metro en Sevilla o en Màlaga, hi ha inversions anuals. Es podeu veure en els pressupostos del 17, del 16 i crec que anteriors també. Per què no en València? No hem tingut res. Quan es planteja un contracte programa per a subvencionar concretament la mobilitat en l'àrea metropolitana de Barcelona, de Madrid i d'altres ciutats, nosaltres ens trobem que en València no tenim res. És imprescindible que d'una vegada per totes es recorde el govern estatal que en València tenim una àrea metropolitana de 1,8 milions de persones que venen a la ciutat, que se'n van, que s'estan movent i que, igual que en les altres grans àrees metropolitanes, s'ha de finançar tant la inversió com el funcionament com es fa en aquestes ciutats. En la comunitat por valor de 65 milions d'euros. Amb Nazaret, que és un element fonamental per a nosaltres. Per a qualsevol qüestió. Sí que implica un major esforç econòmic per part del govern valencià, el PAS.